Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Està veient, podríem dir, la primera imatge, la foto fundacional del col·lectiu del qual anem a parlar. Esta imatge es situa en el 18 de setembre de 1998. De què estem parlant? De l'associació esportiva, lúdica, no sexista i gastronòmica Penya Golosa. Hola, molt bona vesprada. Ens posem sobre rodes per arrencar el programa que comencem en aquests moments des d'ací, des de l'hotel RH Bairén de primera línia de la platja, ja sabem, el nostre escenari habitual. Es recorde que poden acompanyar-nos també per streaming, estiguen on estiguen, perquè sabem, ja sabem que hi ha gent de la Safor que està repartida arreu del món, no arriba la senyal, però per streaming es veuen, ho sabem i els saludem a través de la web telesafor.com. Ahí es poden veure en directe les diferents edicions d'este programa, però també disposen de tots els programes que anem emitint per a recuperar-los si els han perdut o si n'hi ha alguna informació o dada que els han perdut en aquest programa. Penya ciclista, Penya Golosa, però això ha resumit, perquè l'associació es diu, amb el nom original, esportiva, lúdica, no sexista i gastronòmica. Aquests adjectius tots tenen una raó de ser. Ja anem a conèixer aquestes raons i quin és el dia rere dia d'esta penya amb les persones que ja m'acompanyen. Com a president de la penya, Penya Golosa, Bernat Rodríguez. Bernat, molt bona vesprada. Bona vesprada. Com a vicepresident, Juanma Muñoz. Juanma, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I com a membre de la penya, Jesús Villabrana. Jesús, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ho he dit bé. La gent pot dir, està de broma, però no. Diem Penya Ciclista Penya Golosa, però és associació esportiva, lúdica, no sexista i gastronòmica. Ese és el nom original. Ese és el nom original i en el qual es va presentar en el registre d'associacions de la Generalitat Valenciana. I com tu has dit, cada adjectiu tenia una raó de ser. Era lúdica perquè l'esperit de la penya sempre ho ha sigut, s'havia sigut una penya d'amics, no? Penya amics que hem vingut sempre a gaudir de la natura, de l'exercici físic i de tot, no? I també gastronòmica, perquè l'hora de l'esmorzar és una hora molt important. L'esmorzar en realitat és l'àgora on posem en comú tot allò que hem vist durant el trajecte, no? Arriba un moment, hem vist moltes coses pel camí i es comenten en el moment de l'esmorzar. Per altra banda, no sexista perquè en aquest moment, en l'any 98, la dona no estava encara present en el món de la bicicleta. I n'hi havia algunes dones d'aquell dia que ens van suggerir que volien fer bicicleta, que volien fer una penya, i aleshores va sorgir això del no sexista, perquè no discriminaven per raó de sexe. I així, amb tots junts,
i ens ho passàvem d'allò més bé. Ah, s'ho passeu i s'ho passeu, perquè anem a recordar-ho, perquè continua 25 anys després, 1998, per tant, esteu ara d'aniversari, 25 anys. Jo voldria que entre tots, no? Entre els tres, fareu un balanç. Jo no sé si esteu des del principi els tres en la penya ciclista. Esteu els tres des del principi? Des del principi, sí. Com sorgís? Em diu, sí, en un esmorzar. Sí, va ser un esmorzar, però va haver un grup que va dir «Ei, pues podrien federar-nos o crear una associació o fer algo». I a raó d'ahí pues van contactar con altres companys, un coneixia un, l'altre coneixia un altre, i van anar parlant-lo, i al final se van juntar tres o quatre grups diferents que hi siguen, sí. I ens van constituir en la penya, que en un principi eren sobre 60 o 70 persones, que practicaven, de fet, ahir n'hi ha una foto que crec que l'han passat, en la que estem tots, sí. I n'hi haurà uns 60 o 70 persones que hi siguen i van constituir la penya, ens van fer equipatges, ens van fer pràcticament de tot, i ahir van estar durant 25 anys, estem, i nosaltres, i pràcticament quasi tota la gent fa 25 anys. I si no, algú sí. que s'ha incorporat posteriorment, perquè és més jove, perquè, però el nucli dur de la penya continuen seguint els primers que van començar. Els primers d'aquesta foto, estan en aquesta foto fundacional. Jo no sé, Jesús, per exemple, quin és el balanç que faries de formar d'esta part d'esta penya? Ha sigut millor de lo que t'esperaves o tot lo contrari? Dius, m'arrepentís d'estar en la penya. No, crec que sí que el cas. És tota una experiència molt bona perquè la penya te permet pues, compartir en els amics moments molt bons i fer esport, que sempre va bé, conèixer sí. nous llocs que anant en altres mitjans, no, com en un cotxe o inclús a peu, pues, no podries. La bicicleta és un mitjà que te permet aplegar a certs llocs que de ninguna altra manera podries arribar, en una jornada me refereix, que evidentment. Sí. I veure aquest entorn que ens rodeja i gaudir d'aquests llocs que són meravellosos. Dels paratges que ens envolten, la veritat. Ara parlem d'això perquè... Sí, hem descobert llocs que... Mira que eixíem al camp i que teníem una certa experiència, però l'anar en la penya a buscar noves rutes ens ha permès descobrir pobles que en la vida havíem entrat, havíem tan sols escoltat per les notícies o havien llegit els diaris, sí. però ens ha permès conèixer-los i xafar-los i disfrutar-los. Jo crec que en la vida haver-hem aplegat allà. Ah, així és. Ara en parlarem, no?, un poc d'aquestes experiències en contacte en la natura, a dos rodes. Comentàvem al principi, 25 anys que esteu fent, heu estrenat un logo. Sí. Heu tornat a confiar en el gran Toni Durà, que vos va fer el logo amb el qual vau arrencar fa 25 anys, i ara l'ha modernitzat, podríem dir. Sí, esteu satisfets sí, sí. en el resultat? Molt satisfets, molt satisfets i molt agraïts. Vull agrair així públicament el treball que ha fet Toni Durà, no? Perquè això que estàs mostrant ara en aquest moment sí. és el restyling, és ja la segona edició. El que ja es dedica, el que es fa expressament per al 25è aniversari que estem celebrant sí. ara. No? I aquest és l'inicial. L'inicial. La diferència, com veieu, és la franja aquesta verda que posa 25 anys fent bici i després la lletra, que és un poquet més moderna. No? Que sí. Però tot va ser un criteri d'ell. No? Nosaltres li vam donar total llibertat perquè ell és un creatiu sí. i vull manifestar una vegada més l'agraïment a que un artista de la categoria de Toni Durà, no? Sí, és tot un luxe, no? Comptar amb ell. És un luxe, però nosaltres és un luxe que mai l'ho agrairem suficientment. Bueno, ell vos fa el disseny, però ell no s'arranca a rodar en la bici, no? No, Toni. No. Ja, això ja arribarà. De moment no. Toni, anima't, acompanya-nos. És diumenge, quan fa Luis Isides? No, fem... Ara, com estem jubilats ja una gran part dels fundadors, i així tres dies o quatre a la setmana. Tres o quatre dies a la setmana? Tres o quatre dies a la setmana, sí. Això significa fer al voltant d'uns 200, 220, 250 quilòmetres cada setmana en bicicleta. Sí. Avui dia la major part de la penya ja va en bicicletes assistides, però que has de pedalar. La gent es pensa que una bici assistida apretes un botonet i va. No. Ja. Tu, quan fas fer aquests quilòmetres, tu has d'estar pedalant durant moltes hores
no? I l'exercici que fem ara, evidentment no som tan joves com quan vam començar, però ens permet ara fer unes excursions, bueno, increïbles, com deia Jesús. Estem ara descobrint paratges i paisatges. Jo, per exemple, m'he ensenyat molta geografia comarcal, sí, o de les comarques centrals valencianes, que és el nostre àmbit territorial d'àmbit on ens movem. M'he ensenyat moltíssima geografia física, no? Perquè hem vist moltes coses. Som testimonis, per exemple, de l'ocàs del món rural, d'això en som testimonis. Cada vegada més ens costa trobar un poble on es pugui fer un esmorzar. Ja n'hi ha pobles on no n'hi ha bars, és a dir, això va a tota pastilla, no? I d'això nosaltres som testimonis. Com hem sigut testimonis, som testimonis de la transformació del paisatge, per la transformació dels cultius, de moltes coses, perquè nosaltres, més que una penya competitiva, som una penya contemplativa. És a dir, nosaltres contemplem el paisatge. Sí, jo penso que és important dir-ho. Això no vol dir que no ens esforcem. Això no vol dir que no ens esforcem, però que no és a veure qui arriba el primer, no? Sinó que és a veure qui veu més coses, bueno, més que Jesús no en veu ningú, perquè Jesús, si n'hi ha algun pardal que sigui amagant-nos on ell, el veu. Per defecte professional. Per deformació professional. Normalment portem un ornitòleg i un botànic, entonces això és... Ho teniu fet. L'ornitòleg, anem tots pendent del camí i en seguida Jesús diu, una àguila. I te diu si és mascle, si és femella, de què tipus, bueno, tot, t'ho explica tot. Teniu la fitxa tècnica. És molt important. I el botànic, doncs mira, aquesta planteta, no sé què, se diu, no sé què, el nom en latí, tot, l'arrer ahí, tu te quedes dient, bueno. És que dona gust, Jesús, no? Esa vessant de la natura, que estàs tu ahí de cap a peus clavat, clar, viure-la, però és des d'una altra part, no? Sí, jo diria que la bicicleta et permet anar a una velocitat que et permet contemplar tots els elements del paisatge, de flora, de fauna, de fonts, de muntanyes, de boscos, que d'altra manera seria difícil, perquè si vas a peu no fas els quilòmetres que fas en bicicleta, si vas en cotxes vas a una velocitat que no és massa alta i no et permet contemplar. En bicicleta, bueno, el que està dient, l'esforç de les bicicletes assistides, fa poc de temps vam fer una ruta, vam estar 6 hores de la bicicleta, 6 hores pedalejant. 6 hores? Hores pedalejant. Normal que acabeu en un bon esmorzar, després de 6 hores. Lo van trobar a l'esmorzar quasi de casualitat, perquè van recórrer 6 pobles on no havia un esmorzar. És molt trist, també. Bueno, quan diu... Molt trist, és veritat. Ho feia referència abans, però l'àmbit territorial en el qual es plantegen les rutes, teniu un ràdio màxim de quilòmetres? Home, al voltant de 100 és el màxim, 80, 90, 100 és el màxim de quilòmetres que fem en un dia avui en dia, no? Oye, ja la cosa no dona pa més, no? Però és que ja són 6 hores dalt de la bici, pedalant, eh? I a quina és l'hora que soleu m'emprendre l'eixida? Tenim horari d'estiu i horari d'hivern, perquè en hivern, quan fa molt de fred, procurem no eixir tant de matí, i aleshores, en lloc de fer un esmorzar, fem un esmorzar-dinar a una hora així més tard, i per tant fem l'esmorzar-dinar més tard. I torna allà per la vespraeta, que fa bon solet i tal, i tampoc es tracta de patir, no? No, patir, per això mos ven a casa. Jo no sé, per curiositat, teniu un punt de trobada fixe o depèn...? Sí, tenim tres. Antes tenien un a Soles, que era Pistacho. Sí, en la plaça de Cris Rei. De Cris Rei. I ara ja, com fem rutes i estem jubilats i tot això, quan anem encara a la Vall de Gallinera, quedem en l'Hospital Nou. Quan anem a Carabarx i tot això, quedem allà en los Naranjos. En los Naranjos, clar. I tenir l'altre, que és l'ermiteta de Martorell, quan anem per la Vall d'Albaida. Depenen una miqueta, però bueno, ja sabem, la ruta tal, ja sabem que s'ha dit ahir. Sabeu el punt de sortida, la segona estratègia que marqueu. I el dissabte, que és el dia que eixe tot el món, jubilar i no jubilar, sempre en Pistacho. Abans heu comentat, tenir aquest contacte amb la natura, tant flora com fauna. Així t'anem d'una àguila i n'hi ha unes imatges que són curioses perquè se ho trobeu. El que es vau trobar una vegada en una de les rutes que vau fer, hi havia un home que estava fent volar l'àguila. Com va ser aquesta trobada? Recordeu on va ser? Sí, va ser el camí reial de Xàtiva,
en el terme de Benicolet, i era una parella de caçadors que estaven caçant en un astor. L'astor és un animal prou ràpid, especial per agarrar conills, que són també molt ràpids. No, va cridar l'atenció perquè per així és molt difícil veure'ls caçar, i allí estaven, doncs, degut a la sobrepoblació de conills, doncs, tenen permisos especials per a incidir sobre ells, perquè la Vall d'Albaida estan fent molt de mal a l'agricultura. I porten campanyes de control de la seva població, caçant-los al llarg de tot l'any, també caçant-los no tan sols en escopeta i en gossos, sinó també, doncs, en aus de presa. En estos aus. Van parar a veure-lo i l'home va ser molt amable, m'ho va deixar que l'agarrara, m'ho va posar el guant, que l'agarrara, lo va posar damunt del maniar. Sí, hi ha alguna foto damunt de la roda d'una de les bicis. I molt bé. Jo vull, ara m'ha vingut al cap parlant de coses així que mos hem trobat. No sé si recordeu d'una vegada que vam anar a un lloc que es diu el Mas de Getà, que està en la Vall d'Albaida, en els termes de Quatretonda i de... Està per Llutxent, no? Per Llutxent, Quatretonda, per ahir, però no està en el poble, sinó està a fora, no? Sí, sí, a les afores. Bé, doncs ahir mos vam trobar un concurs internacional de ferratge de cavalls. Se'n recordeu? Ferratge de cavalls? Sí, de posar les ferragures... Internacional? Internacional. Hi havia americans. Americans, allí concursant, posant la ferragura als cavalls. La feien, es donaven un tros de ferro recte, una pletina de ferro aixina, i els tios a base en la forja i tal, i donaven la forma, feien una cosa, no se'n recordeu. Sí, portaven caravanes preparades, passò, eren herreros que anaven. I tot això s'ho trobeu? Sí. Fent una ruta o altra? Van anar allí a almorçar. Van anar a almorçar, però trobem en això. I el tema de l'esmorzar, igual que marqueu la ruta, marqueu la parada o no? Això és, segons ho trobeu, a l'aventura. Normalment està allà, diguem, almorçant en tal puesto i tal, perquè sempre n'hi ha puestos que no s'almorça bé, sincerament, i avui dia, jo per exemple tinc una mania, que és el pa, jo dic el pa de la mà. A mi m'agrada el pa fet en el forn, no el pa industrial. El pa de veres. És un bocadillo, comença per el pa. Sí, evidentment. I això és una pena perquè inclús en puestos, pobles xicotets que encara conserven el forn, resulta que vas i el bar del costat te serveix pa congelat, d'este descongelat, i això és una pena, perquè és el que diem, a poquet van afonant-se, van perdent població, van perdent negoci, i tu ves això i dius, bueno, per no res que pugui haver de diferència, no te posen un bon bocadillo. Així és. Sembla, potser, una cosa banal o secundària el tema de l'esmorzar, però, primera, que és un hàbit del poble valencià, que cal mantindre, i si ja li posem un cremaet, millor que millor, no? Que això també té la seva tradició i els seus arrels. Així tens sabors professionals, però de tastar-los o de fer-los? No, de tastar-los i d'ensenyar-los a fer a determinats propietaris de bar. És a dir, escolta, procura fer això d'aquesta manera, d'aquesta manera. Jesús us ho vol contar. Sí, el que vull contar és que allà on anem el que fem és valorar el cremaet i fem una puntuació d'un o deu i ho apuntem. Tenim més de 60 bars de totes les comarques centrals valorats i sabem qui està de notable, qui està d'excel·lent i qui no està tan bé. Jo ja vos veig, quan el propietari vos veu entrar per la porta, tremolarà, diria, ja estan els crítics gastronòmics així en el meu bar. Comentava jo que el que deia, no? Pot semblar una cosa banal, secundària, però és important, no? La gastronomia dels pobles del nostre territori valencià, que cal valorar i difondre, no? Perquè és part de la tradició, de la història. N'hi ha poblets que, si no té bar, no té vida. Un poble que perd l'últim bar està perdent-se el poble, sincerament, en el lloc de reunió. I a part, la gent que anem en bicicleta li donem molta vida a aquests poblets, perquè n'hi ha llocs que vas i n'hi ha 20, 30, 40, 50 persones almorçant en un baret d'aquest d'un poble xicotet, doncs li dona moltíssima vida. N'hi ha pobles com, jo què sé, Evo, per exemple. Vas a Evo, a la Vall d'Evo, i jo crec que si no fos per la gent de les bicicletes, els bars que n'hi ha dos o tres, estarien tancats. Aquests bars funcionen ja en pobles menuts, estan funcionant com a centres socials. Sí, és el lloc de trobada. En el moment en què es tanca, veus tu que les persones ja no tenen un lloc on reunir-se, xerrar... Sí, així és, falta alguna cosa, no? Falta aquest espai
que podríem, avui dia parlem de centres socials, sí. Està aquest bar que fa aquesta funció. I hem assistit a pobles a prop de Gandia que han tancat tots els bars i s'ha vist el poble pues, mort. Mort. Ah. Estem en la recta final, es queda poc de temps. Si hi ha alguna coseta que volíeu dir, ho traieu directament, però una cosa, abans de que se m'oblide, si alguna persona està veient, nos diu, ostres, havia sentit, però no sabia exactament la penya ciclista Penya Golosa, contactar amb vosaltres, trobar-vos, com poden arribar a vosaltres? O que vos criden a nosaltres a Ràdio Gandia i vos passem contacte, teniu, no sé... No tenim una seu social, no tenim una seu social, per tant, no, però sempre contactar amb nosaltres és fàcil, bueno, fàcil i difícil. Els dissabtes a les 8 en Pistatxo, en la plaça Crist Rei. Dissabte a les 8 allí és un lloc que és molt fàcil de trobar. No? I després ja, com ha dit Juanma, segons on anem, si anem al Comtat, si anem a tal, quedem en un lloc, si anem a la Marina, quedem en un altre, si anem cap a la Ribera, quedem en un altre, és a dir, sí. Que depèn d'on, o si anem a la Vall d'Albaida, vull dir, depèn d'on anem, quedem. Però bueno, dissabte s'ha esgut a Pistatxo, i si no, fent d'intermediaris. Qui vulgui contactar, que crida Ràdio Gandia Ser, o que passe pel carrer Loreto, número 34, que gràcies. Volia preguntar per Daniel perquè posarà en contacte en la penya ciclista Penya Golosa. Per cert, Penya Golosa, no ve, el nom no és per el, ni molt més per el parc natural de la província de Castelló, Penya Golosa. Hem de separar-ho. Penya... Golosa. Golosa. És un xoc de paraules. Sí. En realitat és un xoc de paraules. És, per un costat, fa referència a la qüestió gastronòmica, la gola, no? La sí. Gola, de la gula en castellà, no? És la penya golosa. El bon menjar. Bon menjar, i si pot ser abundant, en el cas sí. que parlem, no? I després tenim el tema del parc natural del sí. Penya Golosa. És a dir, és tot un joc de paraules, no? Sí. Que dona, diguem, que abraça alguns dels adjectius que hem comentat que defineixen a la penya. De fet, el Penya Golosa va ser l'espai, el parc natural, un d'aquests viatges que feu, no en bici, evidentment, perquè aneu més allà de la bici. Sou una gran família, no? Amics que s'ajunteu i feu visites. Hem aconseguit, al final, després de tants anys, som amics. Amics, molt, tenim una relació molt intensa entre les persones que componen. En la penya n'hi ha gent de tota classe. De totes les ideologies. Mai s'ha parlat de política, mai s'ha discutit de... I si es parla, no passa res. Cada un diu la seua. Deixeu parlar a qui vulgui. Cada un diu la seua, perquè nosaltres tenim una característica, és que no és que siguem... a veure, no és que siguem tolerants, sinó que ens agrada respectar. Respectuosos. No vull que toleres, sinó que respectes. Que respectes, això és la qüestió. I llavors hi cap tot el món, sí. Tot el món cap, pot expressar-se en tota llibertat, després li farem el cas que li tinguem que fer i a Pau Cadó li fa el cas. Digues el que vulguis, després ja volem. Però té la possibilitat de dir-ho, no? No, i portem gent de tot tipus, però d'un extrem a l'altre. D'un altre, tot té cabuda. I allí es parla i no passa res. Crec que Bernat és un paperet, vols dir alguna cosa? No, tu ho havies dit al principi, que nosaltres, a banda de recórrer les comarques centrals, unes vegades en bicicleta directament, altres en furgones, per quan anem a llocs més llunyans o que volem veure coses concretes, per exemple, l'any passat vam estar visitant la zona dels Alforins, i totes les vam visitar d'Ontinyent, vam anar a Moixent, de Moixent vam anar al Fontanars dels Alforins i dels Alforins tornarem per el Pou Clar a Ontinyent, per exemple, no? Doncs deixem la furgoneta a Ontinyent i fem aquest recorregut. Però que a banda d'això, nosaltres ens hem recorregut, per exemple, tot el Pirineu, des de la part més oriental a la part més occidental, no en un viatge, sinó que hem estat en diversos llocs, hem estat en Taüll, en el Pirineu de Lleida, hem estat en Osca, en Aragó, no? En el Vall d'Ansó, hem estat en Flagen, un altre poble que està molt proper d'Ordesa i de Bujaruelos i tot això, hem estat en el País Basc, en Etxalar, hem estat en Arantza, hem estat en Otsagui o Xagavia en castellà, és a dir, hem corregut tot el Pirineu des d'una punta a l'altra en diferents anys, en diferents viatges. Hem estat en Astúries dues vegades, una vam fer Astúries-Lugo, l'altra va ser una volta per Astúries, hem pujat al llac de Nol, als llacs de Covadonga un parell de voltes, no? Vull dir, hem corregut
prou. Hem fet el camí de Sant Jaume, hem fet el camí de Sant Jaume en tres ocasions, en tres grups diferents, però hem fet el camí complet de Sant Jaume des del Pirineu, des de Roncesvalles, fins a Santiago. Bueno, són algunes de les rutes i les que queden. Perquè són 25 anys i queden molts anys més de la penya ciclista Penya Golosa, associació esportiva, lúdica, no sexista i gastronòmica. Bueno, que no hem vist la samarreta del 25 aniversari. Amb aquesta imatge acabem. El roig i el negre no podien faltar, no? Són els colors que vos identifiquen? De la penya s'han segut sempre, d'un principi, el roig i el negre. El roig i el negre. I vosaltres ja heu fet aquest disseny fantàstic amb el logo dissenyat per Toni Durà. Doncs llarga vida a la penya ciclista Penya Golosa. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. És tot un plaer. I quantes punxades de roda? Al llarg dels quilòmetres que ho fes. Ara es punxa menys. Moltes. No, però és per la tecnologia, no? Però moltíssimes, moltes punxes. Però bueno, si algú punxa a roda, tots apareu. Si punxes, la mateixa, portes un líquid dins de la roda que tapona el poro. És una roda intel·ligent. No, efectivament. Antes d'acabar, m'agradaria dir que tenim un compte recentment en Instagram que estàvem comentant abans del contacte a través d'Instagram. Teniu pàgina en Instagram? Penya Golosa ciclista o Penya Golosa Gandia, o quines són les paraules clars? Simplement posant Penya Golosa. Penya Golosa ja apareix. Evidentment, tenim Penya Golosa. Penya Golosa i Vique. Perfecte. I el Penya Golosa anem a dir-ho. La N en valencià, NY, perquè vos busquem ben buscats. Moltíssimes gràcies, Bernat, Juanma, Jesús, per la visita i per molts quilòmetres més. Moltes gràcies. I per molta festa més sobre la bici. Gràcies. Fins una pròxima. Posem el punt i final. Ja hem vist la penya ciclista Penya Golosa. 25 anys compleixen en aquest 2023. Els queda molta vida perquè quilòmetres per recórrer en bici i en aquests viatges extra queden molts. Gràcies per acompanyar-nos i, si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així en Telesafor. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.